Poc abans de les 9 del matí, l'equip d'infermeria de l'Hospital Joan 23 de Tarragona ultimava els detalls per ampliar la vacunació que es va iniciar el passat diumenge a Tarragona i ara arriba al Baix Camp. Després d'una reunió de coordinació, els equips estaven a punt per distribuir en els pròxims dies la vacuna contra la Covid-19 en residències sociosanitàries i centres de persones amb discapacitat. Des de Barcelona arriben les dosis al punt de distribució de la regió sanitària del Camp de Tarragona i el següent pas és administrar-les. És un procés que és bastant molt més complicat que qualsevol vacuna per l'habilitat de lo que és en si la vacuna. Hi ha una descongelació, llavors un pic està descongelada, la viabilitat de la vacuna són 6 dies, llavors la preparació ha de ser bastant acurada, les infermeres són infermeres expertes en vacunació i que ja han rebut un curs de preparació. Llavors, un pic preparada la vacuna doncs, té una estabilitat de 6 hores i bueno, ens hem d'afanyar a fer la feina ben feta per evitar doncs, que les vacunes es malmetin. L'administració de vacunes variarà en funció de la situació de cada centre, tenint en compte la possible aparició de positius de coronavirus. Anirem fent sobre la marxa perquè, clar, tenim el que són els centres amb color blanc, que serien els que no han tingut cap cas, després venen els de color verd, que són els que tenen algun cas, però que podem, per les circumstàncies els podem fer. Llavors, clar, si, per exemple, no tenim residències per poder vacunar, doncs farem centres de discapacitats, però tampoc no és una priorització que primer hagin de ser sobretot les residències, ¿vale? O sigui, és una mica un mix i intentar també vacunar la major població possible dins d'aquests dos grups, tant professionals com residents, no només residents. Des de Salut es va fer una crida per captar professionals d'infermeria que fossin els encarregats d'aquesta vacunació i ha tingut un elevat èxit de participants. A partir de demà es preveu ampliar la vacunació a l'Alt Camp i al Baix Penedès.